Hola, amigues i amics de Creant un Oasis. Us hem preparat un altre vídeo. En el vídeo d'avui us ensenyarem com hem arreglat el lateral de la cara sud del garatge. Aprofitat per fer una petita jardinera i arreglar un petit muret i arreglar el camí i així donar-li una mica de color, que sempre s'agraeix. Que hem arreglat al costat de la casa, hem aprofitat per ficar-hi alguns geranis, una Maria Lluïsa, alguns rosers, hem arreglat tota aquesta jardinera i també hem fet aquest petit muret que hem nivellat el camí. I així es pot caminar més còmode i li donarem una mica de color. Mira qui hi ha per aquí. Estem aquí per comentar un altre dels vídeos de Creant un Oasis. Aquí tenim les plantetes que vam comprar. Un dia vam baixar al mercat i vam veure els geranis, els rosers, la Maria Lluïsa. Aquestes les eines que necessitarem: un pic, una aixada, unes tisores de podar i un serrutxo. I comencem. Volíem salvar, aquí hi ha un petit roser, pel que ens han dit un roser autòcton, que fa unes floretes, unes roses petitones, amb un olor molt agradable. I al costat just tenia el que diríem que era un petit om que estava naixent molt arran de la paret de la casa. El primer que vam fer va ser podar aquest om per despejar una miqueta el roser i amb uns filferros vam clavar a la paret per donar-li una miqueta de forma i que no se'ns mengi el camí. Ara és hora de començar a suar. Volíem fer servir unes fustes antigues de travesses de tren que ens van portar un veí i vam decidir fer un forat d'uns 20 centímetres de profunditat per tot el llarg de la jardinera. I vam començar a picar i ens va sortir això. És un bulb d'una planta que ja estava aquí, és aquesta, que ara ja està bastant seca. A la primavera estava així. Que la coneixes? Ens podries dir quina és? A veure si descobrim el nom entre tots. Doncs aquí ja hem fet el forat i de plantes hem deixat aquesta espècie de calanxoe, que ja hi era, la planta incògnita, a veure si descobrim quina és, i també hem repartit les plantes que hem comprat, intentant quadrant-ho tot amb el roser que té les roses de color rosa, a veure com queda quan floreixi. Tenim els geranis blancs, vermells i roses, els rosers vermells, roses i grocs. I ja ho anirem ensenyant com evoluciona. I comencem amb les travesses. La idea és que es quedin quasi el 50% enterrades i seguint el nivell que ens interessa, doncs primer les anem plantejant totes.
I ara us explicaré un truquillo, per si no ho sabíeu. La majoria de plantes que es compren, aquestes que es venen als vivers, les pots dividir i tenir-ne dos a preu d'una. Llavors busques el centre entre els fillols i talles les arrels del tot i ja està. Això es pot fer perquè els vivers, per assegurar la feina a l'hora de sembrar les llavors, acostumen a ficar més d'una llavor i acostumen a germinar vàries al mateix test. Bé, és la meva teoria, però passa. El truc és que quan les vas a comprar, intenta veure si les arrels han colonitzat bastant la terra del test i si la planta té més d'un fillol, doncs també és interessant. I mentre estàvem fent el forat pel roser, atenció, toma ja. Ho heu vist? Repetim. Què ha passat? Doncs sí. Era el filferro que aguantava el roser autòcton que hem ficat fa una estona. El vaig emportar per endavant la peça de ferro que aguantava la paret i vaig tenir que parar i tornar-ho a enganxar. Doncs així ha quedat. Les travesses i les flors plantades, integrant-se tot en el seu nou jardí. I abans de cobrir-ho amb terra bona, hem repartit unes llavors de calèndula, una planta que ens encanta per les seves propietats medicinals i a més floreix molt abundant i molt bonic. Aquest és el resultat de la jardinera. Com us he comentat abans, ens han portat un lot de travesses de tren, fusta bastant antiga, i la jardinera ha sigut una de les primeres utilitats que li hem trobat, però també hem fet unes escales, uns murets, unes estructures per aguantar els dipòsits. En els propers vídeos us anirem ensenyant tots aquests projectes que hem anat fent. La veritat que les travesses de tren són molt versàtils. I un cop vam arreglar el muret i vam nivellar el camí, el resultat és aquest. Espero que us hagi agradat aquest vídeo i els que heu aguantat fins al final, gràcies. I el de sempre. Ens veiem en els propers vídeos.